Per a finalitzar les festes falleres, el dia de Sant Josep es fa celebrar el tradicional homenatge a la patrona de la ciutat, la Mare de Déu dels Àngels i a Sant Josep. Milers de fallers i falleres, amb les seues millors gales, van desfilar pels carrers de la ciutat, malgrat la tempesta que s'assetjava esta, davant una gran quantitat de veïns que aprofitaren el dia festiu per gaudir pese a la pluja dels cercaviles. A més, la gent també va tindre l'oportunitat de conèixer els premis que aconseguiren les comissions mislateres, que portaven orgulloses a l'estàndards pels carrers del poble. L'acte, que va quedar un tant deslluït per l'aigua, va recórrer des de l'avinguda Gregorio Gea, passant pel carrer Major fins a arribar a la plaça de la Constitució, on es situaren les figures de la Mare de Déu dels Àngels i de Sant Josep. Les falleres majors de cada comissió van oferir els seus rams de flors, que van ser rebuts per la presidenta de l'agrupació de fallers de Mislata, Mari Carmen Monerris. Després varen pujar a l'escenari per a saludar les autoritats locals, representades per l'alcalde Carlos Fernández Bielsa i el regidor de Falles, Teo Núñez, que varen otorgar una insígnia commemorativa a tots els fallers i falleres. La primera comissió en arribar a la plaça va ser Lepanto Don Juan de Àustria. Aquesta comissió compta amb 73 fallers infantils i 325 majors. En un gran aplaudiment va desfilar la seva fallera major infantil, Raquel Juan Correa, el seu president Mariano Sánchez Lorenzo i la seva fallera major, Marta Tebar Lara. La falla Laliana Cid va ser la següent en la seva fallera major infantil, Neus Amor Escano, i la fallera major, Ana María Beamut, en el seu president Roberto Tarín García. Els 120 infantils i els 405 fallers d'aquesta comissió van desfilar per la plaça portant els seus estandards. Seguidament va arribar la comissió Creu i Mislata. Una falla en un total de 336 fallers i falleres van desfilar per la plaça amb la seva fallera major infantil Martina Ortega Fernández, el president infantil Jorge Gui, la fallera major Mireia Frontera Beiber i la presidenta Amparo Felipe. Més tard va ser la falla Doctor Marañón Mestre Palau la que va arribar a la plaça per retre homenatge a la Mare de Déu dels Àngels i a Sant Josep. Acompanyats per 606 fallers i fallers va arribar la seva fallera major, Emma Urbàs, amb la fallera major Jessica Belda i el seu president Miguel Ángel Mares. La següent falla en arribar va ser Salvador Giner, avinguda Gregorio Gea, que enguany compta amb 180 fallers i falleres que acompanyaren a la seva fallera major infantil, Paula Entrena Picazo, a la seva fallera major, Pilar Gálvez Cañizares, i a la seva presidenta Esther Cabanes. Els 138 infantils i els 332 fallers de la comissió Quim Pizarro van ser els següents en desfilar en la seva fallera major infantil Nicole Collado i el seu president infantil Iván Flores, la seva fallera major Ainhoa Almela Rodríguez i el seu president Òscar Almela Lucas. Més tard, la falla Felipe Vilbermare Rafols va entrar a la plaça. 62 infantils i 223 fallers i falleres acompanyaren a la seva fallera major infantil Anabel Pascual, el seu president infantil Mario López i a la seva fallera major Àngels Pascual Pidal, acompanyada pel seu president Juan Antonio Pascual Olmos a donar-li les flors a la Mare de Déu. Aquesta falla va donar pas a la següent comissió, Pare Santonge Cardenal Benlloc. Una falla en 410 fallers i falleres que van arribar a la plaça de l'Ajuntament amb la seva fallera major Daniela Tirado Romero, el president infantil Isidro Fernández Monedero, la seva fallera major Sheila Ripoll Máñez i el president José Antonio Martínez Furio. Plaça de la Moreria va ser la següent falla que va desfilar per la plaça. 255 fallers i falleres acompanyaren a la seva fallera major infantil Clàudia Rubio, al seu president infantil Guillem Penella, a la seva fallera major Desiree Máñez i al seu president Miguel Ros.
Més tard van trobar a la comissió plaça Pere Maria Ors. Aquesta falla compta amb 192 fallers, que acompanyaren a la seva fallera major infantil Daniela Muñoz Vázquez, al seu president infantil Mario Soriano, a la seva fallera major Irene Pérez Repiso i al seu president Antonio Santamaría Camacho. L'última comissió en arribar va ser Antonio Molle, avinguda Gregorio Gea. Aquesta comissió compta amb 80 fallers infantils i 209 majors que van arribar a la plaça en companyia de la seva fallera major infantil Andrea Santiesteban Villar, el seu president infantil Daniel Mercè López, la fallera major Ana Rondán Villar y la presidenta María Teresa Martínez Beiler. Además, aquest és l'any del seu 50 aniversari. Per a tancar l'acte, tots els fallers, falleres, autoritats i veïns reunits a la plaça de la Constitució van cantar l'himne de la Comunitat Valenciana. Aquesta tradicional cita fallera, organitzada per l'agrupació de falles, és la màxima expressió de la devoció que senten els fallers de Mislata per la seva patrona i que cada any, pese a l'oratge que faça, es torna a repetir en el mateix fervor.